Comença una nova temporada al Club Volei Cardedeu superant el centenar d'inscrits. El club va néixer fa tan sols 2 anys i a dia d'avui ja compta amb 50 jugadors més respecte a la primera temporada. L'objectiu principal segueix sent el mateix de sempre, que és fomentar l'esport, fomentar la pràctica esportiva, sobretot en noies que no fan esport, que sempre ha sigut el nostre objectiu. I aquest any també tenim l'objectiu de seguir creixent, sobretot a nivell esportiu i a nivell també de persones que practiquen aquest esport. El Club Volei Cardedeu es va presentar com una alternativa als esports col·lectius més practicats a Cardedeu, com el bàsquet, el futbol i l'handbol. Un esport practicat majoritàriament per noies que compta amb un únic equip masculí al club. L'equip integrat per nois és de la categoria juvenil i competeix a la Lliga de Primera Catalana. El Boca Orella va ser clau per la seva formació. El juvenil es va formar perquè jo vaig començar, coneixia 4 nois que volien fer volei, i vaig començar a engrescar-los durant la primera temporada finals. Llavors va venir un altre noi que es va interessar i aquest noi va portar un altre, i això, com sempre, el boca a boca, orella a orella, i vam arribar tots a tenir un equip que de moment són 11 jugadors, que és tot una, tot un hita, i realment és curiós perquè com passen altres esports que falten noies, en aquest cas del voli sempre falten noies. Aquest equip, junt amb el sènior i el juvenil, tots els femenins, són els únics federats del club. Un club que a més té un conveni amb l'Escola Ginebró de Cardedeu i l'Escola La Mongia de la Roca del Vallès. Els ofereixen un servei de voleibol i la possibilitat de federar-se des de dins del club, mantenint la identitat de l'escola.